Aquest cap de setmana és el moment ideal per celebrar el camí recorregut, però també per reivindicar el camí per recórrer en l'equitat de gènere. Aquest diumenge és el Dia Internacional de les Dones. La ciutat s'omple d'activitats que posen de manifest el talent femení. El pati de l'Ajuntament és la seu de l'exposició Dones de Barcelona, un itinerari històric des de principis del segle XX, i molts centres cívics de la ciutat també ofereixen mostres de temàtica femenina. El Palau Güell celebra un concert en homenatge a les compositores catalanes del modernisme. La Fabra i Coats descobrirà una placa en honor de les dones treballadores del recinte, i a les Corts organitzen una cursa d'orientació i una calçotada. També hi ha dinars de germanor a Gràcia i el Baró de Viver. L'obra d'una de les artistes contemporànies més singulars, Maria Lasnik, aterra la Fundació Tàpies en una mostra única. És la primera exposició individual de la pintora austríaca a l'Estat, amb un total de 45 pintures, algunes d'elles inèdites, a més de documents dels seus arxius personals i de treball. Lasnik se centra en la consciència del propi cos per expressar sensacions i trencar amb la dominació sobre el cos femení. La Villarroel és l'escenari on viuen els petits monstres de l'Anna, que ha decidit mostrar les seves pors sense complexos. Hola. Soc l'Anna, tinc 40 anys i torno a viure a casa dels pares. A punt de fer 40 anys, artista conceptual a l'atur i vivint de nou a casa dels pares, l'Anna s'ha convertit en un ésser estrany que no suporta el món on viu. La meva germana em diu que estic deprimida perquè tengo la almeja muerta de hambre. Però la seva vida entrarà en guerra quan la seva germana torni a casa i amenaci la manera com veu les coses. El millor trial i enduro arriben al Palau Sant Jordi en una jornada on el motociclisme mostra la vessant més espectacular. Les estrelles del motociclisme Toni Bou, Adam Raga o Albert Cabestany se citen aquest diumenge per afrontar dos reptes d'exigència màxima: els obstacles de les zones de trial i una pista d'enduro plena d'aigua, troncs i pedres. Com veieu, no hi ha cap excusa per quedar-se a casa. Gaudiu del cap de setmana.